Avui era el dia. Han informat sobre la malaltia, han intercanviat experiències amb malalts i han recaptat fons venent loteria de Nadal. En el dia contra el càncer de mama, l'entitat Onco Cardedeu Baix Montseny, que dona assistència a malalts i familiars, ha sortit al carrer per donar visibilitat a la malaltia i alhora poder garantir les teràpies gratuïtes que ofereixen els seus socis, com ara reflexologia o reiki. Diuen que són cada cop més les persones que acudeixen a l'associació en busca d'informació i, sobretot, de reconfort. Realment es nota que hi ha un augment de gent que té càncer, cada vegada va venir més gent doncs, a preguntar, potser a la gent encara els hi costa una mica vindre, perquè la gent pensa... Un... Jo crec que hi ha gent que pensa que només parlarem sobre la malaltia quan el que es crea realment és un grup, de... és un grup familiar. No? L'entitat va néixer ara fa 8 anys i des de fa uns mesos la seva tasca com a grup d'ajuda mútua s'ha estès més enllà de Cardedeu i ha arribat a poblacions veïnes.